Me parece bien que se promueva un poquito el uso de la bicicleta, pero sí que es verdad que la Anella Verda está en una zona que está causando problemas de tráfico y se nota el cambio. A mi em sembla malament per l'experiència, el temps que porta això en marxa. Jo treballo justament enfront un dia a la setmana i sempre hi ha molt de trànsit, la gent pitant i pràcticament no passa cap bici. Llavors, si en teoria és perquè vagin les bicis, yo no estaría de acuerdo. Bueno, a mí me parece fabuloso porque los peatones tenemos menos problemas y aparte de eso la contaminación también desaparece, o por lo menos bastante. Yo pienso que la ciudad es para personas. Por mí, todos los coches fuera, o sea, no hace falta entrar aquí en coche si no tienes algún problema de movilidad, y el resto, en mi opinión, fuera todo, o sea, peatonal. Jo no estic a favor perquè no s'està fent bon ús, perquè els cotxes hi ha un embús tot el dia constantment, tot el dia pitant, i els que vivim en aquest sector ens afecta. Sí que és cert que si fos de bon profit l'Anella Verda, que les bicicletes i els patins en fessin bon ús, doncs mira, tots tenen dret a tenir el que poden tenir i fer-ho servir. Però no és aquest el cas. Hem de saber cap on volem anar. Si ens poseu una anella verda de la manera que està posada, que no hi ha alternativa d'aparcament, que no hi ha alternativa d'aparcament de bicis, els autobusos ens paren al mig de l'anella verda, tot això no ajuda gens al comerç. Així que l'Ajuntament ha de saber cap on vol anar. Si realment vol destruir tot el comerç del poble, doncs que segueixi fent anelles verdes, que segueixi empalmant cap a totes les direccions i que no doni alternativa al comerç on el seu client pugui parar. El client de Sant Cugat vol parar a prop dels comerços, si no, al final acaben trobant una alternativa. I estic molt contenta que hi hagi tants carrils bici, perquè tinc la nena que ve aquí a l'escola, el Joan Maragall, i em va molt bé per venir i anar i portar-la en bici. O sigui que tot el que sigui fomentar la mobilitat en bicicleta em sembla genial. L'Anella Verda és un dels grans bicinyaps de Sant Cugat i és una pena perquè està fet de fa un any. Es podrien haver fet molt millor les coses, però es nota que la gent que decideix no ha anat en bici per una ciutat en la seva vida. Jo tinc una bona opinió de l'Anella Verda i de fet el que voldria és que s'extengués més i que es peatonalitzessin els accessos de l'escola, perquè l'escola Joan Maragall és una escola de proximitat, la majoria de famílies anem a peu i la veritat és que clar, passen cotxes per l'accés molt a prop de l'accés principal i del pati d'infantil, i penso que estaria molt millor si fos peatonalitzat.